Molt bona nit, terrassencs i terrassenques. A l'espectacle de varietats, la Belle Époque, el principal, que el senyor Josep Oller ens ha organitzat per aquesta nit. L'Exposició Universal de París, inaugurada el 1889, fa que el senyor Oller inauguri el 6 d'octubre del mateix any el Moulin Rouge. Durant aquests anys ha estat el local de moda, anomenat la fàbrica de l'oblit, on artistes com Picasso, Degas, Oscar Wilde, Renoir, Toulouse-Lautrec, entre d'altres, el converteixen en la seva segona llar. Avui ens ha portat alguns dels artistes que ells tenen el plaer de gaudir cada nit. Els seus deliris sovint jo els esquivo, carcant amor sé que aquest ciutadà m'estriparà abric i camisa. Ai, quin plaer quan t'estimen així. Sí. Jo veig un trosset de cel blau quan miro per ma finestra. Jo veig un trosset de cel blau quan miro per ma finestra. Vinga, vosaltres! Què diu? Jo veig un trosset... Vosaltres, eh? Però no miro per la finestra. Jo veig un trosset de cel blau. Si sap que ha d'anar al teatre, el ciutadà ja no es preguntarà si anar a l'Alegria o al Principal, no. És a dir, caldrà que vagi a l'Alegria i al Principal perquè no tindrà altre remei. El tornaràs al teu amant, imaginant un breu instant que som mos llar. Sa mare li deia, filla de sa monja, i ella protestava, jo vull putejar, ai, coi, racot, collons. Fortune autour du chat noir, au clair de la lune, à Montmartre. Però no el posen, sinó cracà! Madame Artur és una dona que molt de temps feu enraonar. Solan, silen, silen, no mai silen. Goodbye, farewell, never.